L'òpera ha creuat aquest dijous els murs de la presó de Quatre Camins. De la mà del Teatre del Liceu, prop de 300 interns han gaudit d'una òpera en viu. Dos cantants i un pianista han estat els encarregats d'apropar als reclusos clàssics com Don Giovanni, El barber de Sevilla o Romeu i Julieta. Nuestro mayor interés es hacer llegar la ópera, la música, el poder llevar cultura no solo dentro de nuestras paredes, sino a todos los sitios donde sería difícil llegar. És una experiència única i jo estic molt content d'haver-la viscut. Crec que s'ha de portar la cultura a aquests llocs també perquè són gent normal, com tota la gent, i a més per nosaltres és un intercanvi també, una acció social. L'experiència forma part d'una prova pilot que el Teatre del Liceu ha dut a terme en aquesta presó de la Roca del Vallès i la de Brians 2. Tot plegat amb la voluntat d'apropar la cultura a col·lectius com el dels reclusos, sovint privats d'espectacles com aquests. L'accés a la cultura, en termes generals, que tenen els interns d'aquest centre, de qualsevol centre penitenciari, és habitual i és una part important de la nostra missió. Pels interns, l'experiència va molt més enllà de l'actuació. Molts d'ells han tingut l'oportunitat de parlar cara a cara amb els artistes, una oportunitat única per intercanviar impressions entre interns i músics. Espectacular, porque yo nunca había ido a la ópera ni teatro. He pasado por el liceo, pero por fuera, ¿sabes? Y pues nunca había visto cantar ni tocar el piano. Y es una primera experiencia, pues, satisfactoria. La iniciativa es du a terme conjuntament amb la Generalitat i l'obra social La Caixa. L'objectiu és que pugui créixer i arribi a totes les presons de Catalunya.